Són imatges del rebost de Terrassa. Aquests productes estan destinats a les famílies més necessitades. Hi ha aliments per als propers 6 mesos, però calculen que no arribaran a finals d'any. Per aquest motiu s'ha fet una crida a les donacions, una gran recollida d'aliments que es farà els propers dies 7 i 8 de juny. Bona nit. Aquesta és una de les imatges més destacades del dia, però aquest dilluns ens ha deixat altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Balanç positiu de la 16a edició de la Fira Vallès Motor que s'ha celebrat al recinte firal aquest cap de setmana. Els organitzadors destaquen que s'han venut un centenar de cotxes d'ocasió durant el certamen. Marta Bayo guanya la segona Olimpíada de l'Ull Teòric de la Facultat d'Òptica. L'objectiu és que l'estudiant demostri el seu coneixement d'òptica geomètrica aplicada a l'ull humà. L'associació Vagarenc celebra el primer pícnic per vegans a Vallparadís. L'entitat creada fa 2 mesos vol trencar amb mites com que la dieta vegana no és saludable. L'Eurohockey League no comptarà amb cap representant terrassenc la propera temporada. L'Atlètic, que encara hi optava, ha quedat fora després de perdre la final de la Copa del Rei contra el Polo. Als esports repassarem com ha anat aquesta competició, a més de parlar de futbol. La darrera victòria del Sant Cristòbal deixa els parroquials a un punt de la salvació. Doncs ho veiem en començar. El rebost de Terrassa ha organitzat una gran recollida d'aliments. Els dies 7 i 8 de juny es recolliran productes per les persones més necessitades de la nostra ciutat. I és que a hores d'ara les reserves només estan garantides els propers 6 mesos. L'increment de la demanda i la disminució dels recursos provinents de la Unió Europea fa que només es puguin assegurar les cistelles de productes per a les famílies més necessitades durant els propers 6 mesos. Per això, les entitats que formen el rebost han organitzat una gran recollida d'aliments sota el lema «Ajuda'ns a omplir el rebost», que es durà a terme els propers 7 i 8 de juny. L'objectiu és aconseguir unes 25 tones d'aliments que ens donin un respir pels propers 3 mesos. No podem permetre que ningú passi gana a la nostra ciutat i amb aquest objectiu, com us deia, doncs les entitats que formen part del rebost han organitzat pels dies 7 i 8 una gran recollida d'aliments a tota la ciutat. Els punts de recollida estaran situats a 40 establiments de la ciutat, supermercats i hipermercats. Es convidarà els clients a comprar i donar preferiblement galetes, tonyines, sardines, cacau soluble, llet per a nadons i cereals per esmorzar. Un equip de voluntaris, unes 700 persones, recolliran i després classificaran les tones de productes. S'ha pensat fins i tot formar-los els dies previs a la recapta. Els organitzadors esperen activar la xarxa solidària de Terrassa per augmentar l'estoc, compensar la pèrdua d'ajudes d'Europa, desestacionalitzar les campanyes de donatius, donar a conèixer l'activitat del centre i promoure la implicació i la participació ciutadana. El rebost atén mensualment 1.700 famílies, 5.500 persones i en 2 anys de funcionament ha doblat el nombre d'usuaris. El Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa és un projecte gestionat per Creu Roja i impulsat per 7 entitats socials, Cau, Càritas, Creu Roja, Fundació Busquets i Gent Solidària. Recentment s'han sumat Associació Alba i Manantial de Vida. L'Ajuntament els hi dona suport i col·laboren moltes empreses i fundacions terrassenques. També s'han programat activitats de suport a la campanya a escoles i instituts, a les festes majors dels barris o actes organitzats per entitats. Canviem de tema, i és que aquest dijous es celebra el ple municipal del mes de maig a l'Ajuntament de Terrassa. Una sessió que es preveu llarga i també amb molt contingut. Es debatran fins a 10 propostes de resolució. Tot seguit, en fem un repàs als punts més destacats del ple. La decisió de l'equip de govern de desactivar el Consell de Comerç i el grup de treball de la Rambla no ha agradat als grups de l'oposició. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular presentaran, cadascun d'ells, una proposta de resolució en el ple d'aquest dijous per rebutjar aquesta mesura, demanar explicacions i reclamar noves iniciatives per reforçar la participació i enfortir el sector.
Els responsables municipals argumenten que així ho ha proposat el sector, que s'estima més centrar-se en la feina del dia a dia. Aclareixen que no s'elimina l'òrgan, sinó que es deixa a l'espera de futurs esdeveniments. Així s'ha donat a conèixer la reunió en junta de portaveus municipals d'aquest dilluns. A la sessió plenària de maig hi haurà un total de 10 propostes de resolució. El PSC presentarà dues mocions. Una rebutja la reforma de la llei de l'avortament que està preparant el govern de l'Estat. L'altra denuncia el desmantellament del sistema d'atenció a la dependència i exigeix el seu finançament. Aquesta proposta podrien presentar-la conjuntament amb Iniciativa per Catalunya Verds, que també ha presentat un text sobre aquest tema. Pel que fa al PP, portarà al ple 4 propostes de resolució. A banda del tema del comerç, demanaran una modificació del reglament orgànic municipal perquè el tractament en els plens dels assumptes que no siguin de competència de la ciutat tinguin una durada màxima de 15 minuts i es debatin al final. El Partit Popular també reclama mesures per garantir el civisme al Parc del Nord amb la instal·lació de càmeres de seguretat i reforçar la senyalització de la prohibició de pas de vehicles privats per la Rambla davant el gran nombre d'infraccions registrades per part de gent de fora de Terrassa. Sobre aquest tema, l'equip de govern ha avançat que està estudiant millorar l'entrada pel sud de la ciutat per millorar l'accés als aparcaments. D'altra banda, tres seran les propostes de Convergència i Unió. La millora dels accessos al Parc de la Llar i la defensa de la llengua catalana davant els intents de trencar la seva unitat s'afegiran a la moció sobre el Consell de Comerç. Un ple on també s'han presentat 6 propostes d'acord de Junta de Portaveus. L'equip de govern demana l'adhesió a la declaració del Dia d'Europa. Convergència s'eliminin la delegació i també les subdelegacions del govern espanyol a Catalunya. També proposa rebutjar el projecte de llei educativa del ministre Wert. Iniciativa per Catalunya Verds defensa la negociació col·lectiva i també el manteniment dels convenis laborals. A més, presenten una proposta contra la discriminació del col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. I encara una tercera, on condemna homenatges com el que s'ha fet als veterans de la Divisió Azul. A més, al ple de dijous intervindrà Òmnium Cultural. L'entitat vol defensar la unitat de la llengua catalana davant denominacions com el Lapao. A més, demanarà l'agermanament lingüístic i cultural amb les poblacions de la franja. La Comissió d'Investigació sobre les entitats financeres s'ha acordat avui 94 compareixences. L'organisme creat al Parlament de Catalunya investiga les possibles responsabilitats sobre l'actuació i la gestió d'aquestes entitats bancàries. Principalment, la possible vulneració dels drets dels consumidors. Entre les compareixences hi figuren directius i exdirectius de les antigues caixes de Terrassa, Sabadell i Unnim. D'aquesta última apareixen noms com Enric Mata, Jordi Mestre o també Jaume Rivera. També els representants del FROB, Jesús Gonzalvo i Antoni Abad. Com a exdirectiu de Caixa Terrassa, haurà de comparèixer davant la comissió del Parlament de Catalunya, Francesc Castals. Més coses. El Vallès Motor ha tancat amb un balanç força positiu. La Fira del Vehicle d'Ocasió s'ha celebrat a Terrassa durant tot aquest cap de setmana. Al certamen s'han venut fins a un centenar de cotxes. Vendre un centenar de cotxes d'ocasió en un cap de setmana es considera un èxit en el context de situació econòmica actual. Aquest és el balanç que ha deixat la 16a edició de la Fira Vallès Motor, instal·lada al recinte firal de Terrassa i que ha obert de divendres a diumenge d'11 a 8 del vespre. Tant els responsables de concessionaris com els organitzadors n'han quedat molt satisfets. Hi havia una premissa de mínims. L'any passat es van vendre sobre 50 vehicles i l'objectiu era, com a mínim, en aquest sentit, amb l'aspecte de vendes, intentar arribar-hi. I l'hem superat. Realment, les sensacions són molt positives. De fet, he parlat amb tots els expositors i bueno, l'any que ve ja podem confirmar que tornem a repetir l'edició del Vallès Motor. Els concessionaris han notat una millora remarcable de vendes i afluència de gent respecte a l'any passat, quan la pluja no va facilitar els intercanvis de vehicles. La major part de les vendes s'han registrat en els cotxes de gamma mitja-baixa, d'entre 4.000 i 10.000 euros, i en canvi les marques més cares no han obtingut balanços tan positius. En un dels sectors en què més es nota la crisi, els vehicles de segona mà són una bona sortida per mantenir la facturació. Alguns professionals presents a la fira han expressat que aquestes vendes s'estan igualant cada vegada més a les de cotxes nous. La gent prefereix ara pagar 1.000 euros menys per un cotxe ja matriculat, mentre que abans optava per estrenar-lo.
La fira ha comptat amb 8 expositors que concentraven fins a 22 marques diferents per tal de posar a l'abast del consumidor una varietat suficient per poder escollir amb garanties. Els expliquem ara que la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest cap de setmana la seva assemblea anual. A la reunió s'han aprovat les línies de treball de l'entitat, un futur que passa per ajudar les famílies més necessitades. Aquest dissabte, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat la seva assemblea anual ordinària a les sales del recent inaugurat Casal Cívic de Can Aurell. En la reunió s'han aprovat les principals línies de treball de cara al 2013 amb les que treballarà la federació. Les més importants són la mobilitat dins la ciutat, la participació i regeneració democràtica i la pobresa i serveis bàsics, centrada aquesta última en l'ajuda a la gent necessitada amb accions concretes. Impulsarem i dinamitzarem tota la recollida de signatures per a la ILP per la renta mínima, que serà la tasca prioritària principal que farem en els propers mesos. I després, l'altra línia de treball és seguir treballant en l'extensió i la dinamització del moviment veïnal i en la capacitació i formació de la gent per seguir fent un treball conjunt i en xarxa per arribar a tothom i que tothom s'hi de participar i podem construir aquesta ciutat. Tal com marcava l'ordre del dia, també s'ha aprovat l'acte de l'anterior assemblea i s'ha repassat la memòria i el balanç econòmic del 2012. Pel que fa al pressupost d'aquest any, compta amb les quotes de les 23 associacions de veïns i altres entitats que hi formen part i amb les subvencions públiques que rep per dur a terme les seves accions i campanyes. A més, durant l'assemblea s'han ratificat com a membres les associacions de veïns de Xúquer i Torrassana i s'ha aprovat la incorporació de la de Carbonelles. I d'altra banda, Marta Bayo és la guanyadora de la segona Olimpíada de l'Ull Teòric, una prova organitzada per la Facultat d'Òptica de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. La intenció és motivar els alumnes en l'estudi de l'ull humà. L'estudiant de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, Marta Bayo, ha guanyat la segona Olimpíada de l'Ull Teòric. Aquesta prova és una iniciativa de la mateixa UPC dirigida a l'alumnat perquè demostri el seu grau de coneixement en òptica geomètrica aplicada a l'ull humà. Marta Bayo ha estat la primera en caracteritzar correctament un ull teòric sense fer cap error i ha participat 45 estudiants. La Facultat d'Òptica premia Marta Bayo de Castellà del Vallès amb una tableta que ha lliurat la mateixa degana del centre, Esther Guaus, aquest dilluns al migdia. Bueno, et donaven les dades d'un ull i havies de calcular la potència i després per veure si una imatge que estigués en tals punts, bueno, doncs has de calcular uns plans per saber on va parar aquesta imatge i quin tamany té a la retina. L'Olimpíada de l'Ull Teòric pretén motivar els alumnes de la Facultat d'Òptica i Optometria a assolir de manera correcta la caracterització del sistema òptic de l'ull humà. L'Olimpíada consta d'una sola prova que consisteix a resoldre un ull teòric. Això implica caracteritzar cadascuna de les lents que composen l'ull, que són la còrnia i el cristal·lí com a sistemes òptics, és a dir, com si fos una càmera fotogràfica. Els expliquem ara que fa 2 mesos que Terrassa compta amb una associació de vegans. L'entitat vol donar a conèixer la seva dieta basada en productes vegetals i per tal de fer-ho, aquest diumenge han celebrat un pícnic vegà a Vallparadís. Els vegans i vegetarians encara tenen molts mites per trencar, com ara que la seva dieta no és saludable ni aporta prous nutrients, que no són persones sanes o que el seu tipus de menjar és molt car. Ells es defensen amb l'argument que la carn està tradicionalment menjar de rics i les llegums de pobres i es fonamenten en informes de l'Associació Americana de Diabetis o l'Organització Mundial de la Salut. A Terrassa, tot just fa 2 mesos que s'ha creat l'Associació Vegarencs i diumenge al migdia han celebrat el primer pícnic vegà per reunir-se i difondre el missatge del respecte pels animals. Les raons són a nivell d'ètica animal, que és el que primer tothom pensa, no?, del tema dels tractes als animals, però també hi ha raons mediambientals, en el sentit que la indústria agroalimentària és la primera en generadora de gasos d'efecte hivernacle, en aquest cas el metà, per sobre de tots els transports del planeta. Llavors tenim també el tema de la sobirania alimentària, la justícia social, com tots els pinsos que consumeixen els animals, que després acaben sent un filet en el teu plat, doncs estan fets a base de soja transgènica que es cultiva en grans extensions a Sud-amèrica, és a dir, en aquells països on tenen menys capacitat d'escollir. A Terrassa hi ha unes 150 persones vegetarianes o veganes que donen suport a l'associació i que participen de les activitats. Totes són d'edats molt diferents i com ells mateixos destaquen de creences diverses. El 3 de maig del 2010 vaig anar amb la meva dona, que em sembla que heu parlat abans amb ella, al Saló de Biocultura a Barcelona i ens van donar una pel·lícula que es diu Earthlings,
que explicar la brutalitat del tracte animal i arrel d'allò doncs, vam decidir que no sent necessari menjar carn perquè les proteïnes animals són tan o millors, perdó, les proteïnes vegetals són tan o millors que, les d'origen animal i res, ho vam deixar l'endemà. Vegarencs té diverses accions i campanyes en marxa, com la d'incorporar tapes veganes a la iniciativa de Tapa en Tapa, elaborar una guia de restaurants vegetarians a Terrassa, aconseguir que en els menjadors escolars es redueixi la proteïna animal, fomentar la banca ètica o investigar en teixits vegetals. I ara, com cada dilluns, temps per obrir la informació esportiva que ens ve donada pel nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Un cap de setmana d'hoquei herba, tant masculí com femení, amb no gaire sort pels equips terrassencs. En futbol, la bona notícia és que el Sant Cristóbal, doncs escolta, en aquestes últimes jornades està fent bé la feina. I porta està... tres victòries consecutives. Per això, i està allò a punt d'aconseguir la permanència. I després explicarem quina carambola ha de passar en la darrera jornada per acabar-se de salvar matemàticament. També hi ha caramboles. Però comencem parlant d'hoquei herba. I és que el darrer títol de la temporada també s'ha quedat a la Diagonal. El Polo és el nou campió de la Copa del Rei. En un final d'infart, els barcelonins van acabar remuntant davant l'Atlètic, a qui va derrotar per 1-2. Un triomf que deixa els de Can Sales sense el premi d'anar a Europa l'any vinent. El Polo s'ha proclamat aquest diumenge campió de la Copa del Rei disputada a les seves instal·lacions, en vèncer en la final l'Atlètic per 1-2. Així doncs, els barcelonins, que van guanyar la Lliga, sumen doblet aquesta temporada, mentre que els de Roger Pallarols es queden també sense el premi de jugar l'any vinent a l'Euro Hockey League. El Club de Campo, com a subcampió de Lliga, acompanyarà el Polo a la màxima competició continental. L'Atlètic s'ha avançat en el minut 14, quan el jove Marc Bultó ha finalitzat en gol una bona jugada de Marc Torrente. El conjunt de Carlos García Cuenca ha disposat d'ocasions per empatar abans del descans, sobretot en jugades de penal córner, però s'ha trobat amb un inspirat Cristian Peñalba sota pals. A la represa, però, el Polo ha estat més encertat en el penal i l'agarenc Xavi Leonard ha empatat en el minut 61. Quan semblava que el partit es decidiria en els shootouts, Roger Pedrós ha trencat la igualtat fent el segon per al seu equip a 3 minuts per al final. Eufòria a l'Eduardo Dualde, ja que els de la Diagonal han dominat les competicions nacionals. La medalla de bronze en aquesta Copa del Rei està pel Club Egara, que en la final de consolació ha guanyat 4-3 al Júnior de Sant Cugat. Els ratllats no van poder amb l'Atlètic en la semifinal disputada dissabte, el que ara per un clar 3-0. Jaume Algosa, en aquesta jugada, en el minut 28 del primer temps, va avançar el conjunt de Roger Pallarols. El marcador ja no es va moure més fins a la segona meitat, on l'Atlètic va ser superior. Als 12 minuts de la represa, Albert Bertran, punxant un penal córner, va fer pujar el 2-0. I 4 minuts més tard, Oriol Pere Miquel faria el definitiu 3-0 pels de Can Sales. Comiat, doncs, a Marc pel terrassenc Pol Amat, sens dubte un dels millors jugadors d'hoquei, que penjava l'estic sense poder sumar un nou títol en les seves vitrines. Jo tenia ganes d'acabar, doncs, evidentment, amb bones sensacions, intentant doncs, alçar aquest títol, classificar l'equip per Europa, però bueno, l'esport i aquestes coses, ho hem intentat, ho hem donat tot i per tant ens hem d'anar tranquils. El que passa és que està clar, no?, que no és la millor manera d'acabar, però sí que marxem amb la consciència tranquil·la. Per cert, a la Copa de la Reina, títol contra tot pronòstic pel San Pablo Valdeluz, que va derrotar en la final la Reial Societat per 4-2. I en futbol, a la primera catalana, el Sant Cristóbal va guanyar ahir per 2-1 el Farners. Un triomf que deixa els parroquials a un peu de la salvació. Aquesta podria arribar en la darrera jornada. Nova celebració al vestuari, però no definitiva per la salvació. El Sant Cristóbal ha fet els deures i aquest diumenge ha derrotat per 2-1 el Farners, donant un pas més per assolir la permanència, però hores més tard el Sant Cugat empatava amb el Montcada i deixava el desenllaç al descens per l'última jornada. Els de Rafa Bermejo, per ocasions, podien haver encarrilat el triomf ja en el primer temps, però el primer gol s'ha fet esperar fins al minut 37. Rubén Ruiz aprofita una indecisió de la defensa visitant per afusellar el porter Blanquera. A la segona meitat, el Farners ha estirat les seves línies
i Òscar Almendros ha empatat, però l'àrbitre ha anul·lat prèviament la jugada per fora de joc. Pocs minuts després, ha arribat el 2-0 dels parroquials. Un excel·lent xut de Chema des de fora l'àrea, que toca el travesser i que per centímetres acaba traspassant la línia de gol. Una jugada molt ràpida que, després d'uns segons d'incertesa, el col·legiat l'ha acabat donant per vàlida. Els visitants han retallat distàncies quan es complia l'últim minut del temps afegit mitjançant Martín. Lo importante son los tres puntos, ¿no? Pero bueno, este último gol creo que ha sido anecdótico, ¿no? Ya pasaba el tiempo, aunque lo hayan metido ya en el último y rascando el añadido cuando ha acabado. En ningún momento he tenido hoy la sensación de que el equipo flaqueara, ¿no? Es más, creo que el resultado se nos ha quedado así, corto. Voy a disfrutar de esta victoria y luego a las 8 lo que sea será. Si tenemos que celebrar más, pues lo celebraremos. Se enlazará la comida con la cena. Pero si no, hacer nuestro trabajo y a ir a Granollers sabiendo que dependemos de nosotros mismos. I és que el Sant Cristòbal depèn d'ell mateix. Puja un lloc a la classificació i ara és 13è amb 42 punts, a 3 de la primera plaça de descens que ocupa el Sant Cugat, que la tarda empatava a 2 amb el Montcada. Els parroquials juguen el proper diumenge en horari unificat a Granollers, un altre equip implicat en el descens. Un empat salvaria els dos equips i condemnaria els Sant Cugatencs, que s'enfronten al Sant Quirze a la segona catalana. Doncs bé, veurem què passa diumenge a les 12 del migdia a Granollers. Més futbol. Ahir diumenge es va disputar el derbi entre l'Espanyol i el Futbol Club Barcelona a Cornellà del Prat, amb una victòria pels blaugranes per 0-2. Un dels esdeveniments socials que ha tingut lloc a la nostra ciutat hores abans del clàssic barceloní ha estat la inauguració de la nova seu social de la penya blanquiblava de Terrassa. Va ser divendres al vespre i va comptar amb la presència del president de l'Espanyol, Joan Collet, i del qui va ser president de l'entitat i actual màxim accionista del club, Daniel Sánchez Gibre. També hi van assistir el regidor d'Esports, Alfredo Vega, i el president del grup popular de Terrassa, Gabriel Turmo, reconegut seguidor de l'Espanyol. La penya blanquiblava, que aquest any celebra el 20è aniversari de la seva fundació, ha establert definitivament la seva seu al barri del segle XX, al carrer Azcárate 35, després de passar per diferents locals de manera provisional. I acabem amb un apunt de futbol perquè divendres donàvem quatre noms de les primeres quatre baixes del Terrassa. Recordem, Joan Roig, Pugui, Miguel Ángel i Jordi Vinuesa. Doncs bé, pel que acabem de saber, Òscar, el primer fitxatge del Terrassa, procedent d'un altre club, és Gallar, un jugador format a Terrassa, a les categories del Terrassa Futbol Club, que ha passat pel seu equip juvenil i que aquest any està jugant al Rubí, de la tercera divisió. En alguna cosa, Gallar entraria dintre d'aquest projecte que vol el Terrassa de portar jugadors terrassencs que estan jugant fora en altres clubs, portar-los cap al Terrassa Futbol Club. Bueno, doncs esperem que... I això serà un primer nom d'un ball de noms que anirem seguint. Que anirem seguint aquí a Canal Terrassa i que segur que ens els vas explicant. Joan, doncs moltíssimes gràcies, bona setmana i fins divendres. Vinga, que vagi bé. Els Diables de Canaurell i el Drac Balú Castarot estan d'aniversari. La colla ha celebrat els seus 20 anys de vida, uns actes de commemoració que han coincidit enguany amb la festa major del barri de Canaurell. Aquest diumenge es va fer una cercavila amb diversos grups de cultura popular de la nostra ciutat. La desfilada va acabar a la plaça del Progrés, on es va presentar la dansa del Drac Balú. Després es va celebrar un correfoc pels carrers del barri. I els gegants de Terrassa també han sortit aquest diumenge al carrer. Ho han fet acompanyats per diferents colles d'arreu del país. D'aquesta forma han celebrat la tercera diada Antoni Massaguer. La jornada ha començat de bon matí amb la plantada de gegants a la plaça Nova. Després s'ha fet una cercavila pels carrers del centre de la ciutat fins a arribar a la plaça Vella. Un cop allà s'han fet diversos balls. A la diada han participat gegants de Parets del Vallès, Sant Feliu Sasserra, Santa Margarida i els Monjos, Molins de Rei, Sant Joan de Vilatorrada, Sant Andreu del Palomar, Castellbisbal, a més de l'escola El Cim. El grup de tabals dels Diables de Sant Llorenç va acompanyar la cercavila per la ciutat. Endavant.
Patufet, em sembla que també rondava. Tatuaje, Suspiros d'Espanya o Francisco Alegre. Són algunes de les cobles que s'han pogut escoltar aquest diumenge al Centre Cultural. Manolo Escobar ha ofert un ampli repàs per la història de la cançó espanyola més tradicional. Amb la seva actuació arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També es poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi. La venera y toda España la llora, trenza con su taconeo, la seguirilla de España en su danzare morona, en la venta de Eritaña. La de los rojos clavel, la de la reja florí, la reina de la muel, morel, la del bordado mantón, la de la ley de guitarra, hoy la de clavel español.